Els alumnes de primer curs de la Universitat Rovira i Virgili han trepitjat les instal·lacions per primer cop aquest dilluns. La resta de cursos ja funcionen al 100%, amb un aforament del 25% en cada aula, tot i que en un principi es preveia que fos del 50%. En aquest sentit, i per garantir les ràtios, la universitat ha incorporat càmeres i un sistema de streaming per fer les classes mig presencials, mig en línia, i així tenir la possibilitat d'escoltar-les des de casa o a través de les classes bessones. Aleshores, el que han fet és que les setmanes parts poden venir els grups 2 i 4, que són els grups parells, i les setmanes imparell poden venir el grup 1 i 3. No, jo crec que les classes online estan bastant bé. I a més, o sigui, en cas de que alguna persona en algun moment tingui algun problema i no pugui anar a classe, el fet de que pugui fer la classe des de casa està molt bé. A banda de mesures ja conegudes com l'espai entre alumnes, rentar-se les mans constantment i l'ús obligatori de la mascareta, la URB ha habilitat uns codis QR perquè els alumnes l'escanegin cada cop que entrin a una aula. D'aquesta manera, la universitat té un control exhaustiu dels seus alumnes en el cas que es doni un positiu i s'hagi de confinar algun grup. Una altra mesura implantada recentment és l'activació d'un correu electrònic on es comuniquen totes aquelles incidències relacionades amb símptomes o contactes estrets de la Covid-19. El primer dia teníem una mica de por, clar, nosaltres vam començar el 7 i diguéssim que a mesura que vam anar passant els dies, els propis alumnes doncs, també van ser molt conscients, pensant que això és una facultat de medicina, són estudiants en ciències de la salut. Jo crec que ells se'n van donar compte que això no era cap broma, vull dir que en aquest sentit s'ha de felicitar tota la comunitat universitària. En aquest moment i quan la universitat ja funciona al 100%, sembla que els estudiants compleixen i segueixen rigorosament les mesures d'higiene i seguretat que tenen com a objectiu evitar brots i assegurar la continuïtat del curs.